Bé, doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver vingut a escoltar-me. Un segon, que em deixo això aquí darrere i poso la presentació. Bé, jo us vinc a parlar d'un aspecte puntual i concret sobre vida sana, que és una mica què podem fer amb el nostre cervell per mantenir-lo no actiu, perquè actiu ho està. Si algú no el vol tenir actiu no pot fer-hi res, segueix estant actiu, però sí per intentar gestionar totes les nostres inquietuds, els nostres objectius vitals, canalitzar-los de la manera que ens siguin més enriquidors per la nostra pròpia salut mental. És aquest que jo anomeno l'art de persistir, que de fet és el títol d'un dels llibres que teniu allà. Anava a dir un dels últims, n'hi ha hagut 3 després d'aquest, però que és un llibre que el vaig escriure relativament ràpid, aprofitant la pandèmia. I no és que vulgui parlar de la pandèmia, però penso que val la pena perquè l'origen és allà. És quan la tercera o quart dia d'estar tots confinadets a casa com bons ciutadans, va començar a sortir gent als balcons cantant el Resistiré. Us en recordeu, no? Que és una cançó terrible. A veure, la música pot ser enganxosa i et pot agradar o no. A mi tampoc no m'acaba de fer el pes, però és igual, això. Contra gustos no hi ha disgustos, no?, que es diu. Però la lletra, resistiré els cops que em donis, resistiré. És a dir, no és evitaré, faré el que sigui perquè no. Si no és quina mala sort m'ha tocat rebre i jo resistiré. I això em va fer un clic, clar, no teníem massa més cosa a fer que pensar. Tots tancats a casa, doncs comences a pensar i dius, realment resistir és una actitud vital que ens permet empoderar-nos, que ens permet continuar avançant? O resistir és una cosa que ens fa perdre pistonada vital i que el que hauríem de fer és persistir. Vaig començar a buscar informació, ara us ensenyaré algunes de les coses que vaig trobar. Com que, repeteixo, no tenia massa més cosa a fer, en 24 hores tenia una allau d'informació brutal, des de casa amb l'ordinador arribes a tot el món, i vaig decidir escriure aquest llibre. El vaig proposar a una editorial que tampoc no tenien res a fer, també estaven tots a casa i en menys de 12 hores em havien contestat sí, endavant. I en 2 mesos estava escrit perquè tampoc no teníem massa més cosa a fer, no? Bueno, ara tenim moltes coses a fer i entre elles és parlar d'això. Us parlaré una mica d'aquesta importància, però sobretot des d'un punt de vista molt biològic, molt de com funciona el cervell, perquè de fet és la meva especialitat. Jo soc biòleg de formació, m'he dedicat sempre a la neurogenètica, per tant, estic en un departament de genètica, però sempre he treballat en temes vinculats amb el cervell i des de fa 15 anys vinculats a cervell i aprenentatge, cervell i educació, i per tant tot ho filtro sempre des d'aquesta perspectiva. Parlem del cervell. Què és el cervell? Bueno, és un òrgan, ja el coneixeu, és un òrgan que tenim dins el crani, és un òrgan que està format per neurones i per moltes altres cèl·lules, però les neurones són les que ens donen la nostra vida mental. De fet, el cervell és l'òrgan que genera la nostra vida mental, totes les nostres facultats intel·lectuals, funcions psíquiques, capacitats cognitives, tot això sorgeix del funcionament del cervell, en concret del funcionament de les neurones. Repeteixo, hi ha altres cèl·lules que les acompanyen, són cèl·lules que les alimenten, les protegeixen, netegen el cervell. Les neurones, deia, és la constituent bàsic del nostre cervell. Es calcula que de mitjana una persona adulta té al voltant de 86.000 milions de neurones, que són moltíssimes cèl·lules, però no ens en ve d'unes quantes. Tenir-ne 10.000 milions més no implica cap capacitat extraordinària, cap ni una, i tenir-ne 10.000 milions menys no és tampoc cap mancança significativa, cap ni una. Perquè la nostra vida mental no depèn de neurones individuals, sinó de les connexions que fan les neurones entre elles. I això és el que és important. Són les connexions que fan les neurones entre elles. El nombre de connexions és altíssim.
També es calcula que un adult de mitjana pot tenir uns 200 bilions en B, 200 milions de connexions. Però una persona cultivada, una persona estimulada, autoestimulada, que té ganes de fer coses, no sobreestimulada. La sobreestimulació fàcilment porta cap a l'estrès. I l'estrès és l'enemic número 1 de moltes funcions fisiològiques, però també del nostre cervell. L'estrès puntual no ens ha de preocupar, perquè quan el notem ja arribat, no el podem evitar, i és puntual, després va marxant a poc. És aquell estrès de quan passem un semàfor, allò que no s'ha de fer mai, passem el semàfor en vermell, no hem vist que venia un cotxe i quan ens n'adonem fem un bot enrere. És un pic d'estrès que permet que ens salvem del cotxe que no ens aixafi. Vale? Aquest estrès no passa res. El problema és quan l'estrès es cronifica. Quan vivim sempre amb aquesta sensació com d'amenaça constant, com si tot al nostre voltant fos un possible perill, que estem sempre sobreactivats, sobreestimulats. Deia, un cervell cultivat, que pensa, que juga, tota la persona juga, lògicament el cervell està dins d'una persona, que juga, que es diverteix, que llegeix, ideal en una biblioteca. Això és per agrair que m'heu convidat a la biblioteca. Llegir és molt important. Un cervell que està actiu, en definitiva, pot arribar a tenir fins a 1.000 bilions de connexions. De 200 a 1.000. I aquí és on hi ha grans diferències. I amb el nombre de neurones no hi ha grans diferències. Tant és. Home, necessitem un nombre mínim per funcionar. Però a partir d'aquí, tant és. Les connexions no. Si la nostra vida mental depèn de les connexions, quantes més connexions tingui el cervell, més possibilitats de riquesa de vida mental. Possibilitats, no certesa. Perquè hi ha un segon factor que és importantíssim, i és el factor emocional. És com vivim nosaltres les nostres experiències. Com podem passar d'aquests 200 bilions de mitjana fins a aquests 1.000 bilions teòrics amb un cervell actiu? Doncs simplement perquè tot el que aprenem, totes les experiències que vivim, que per algun motiu mereixen ser recordades, tots els pensaments que tenim, van quedant emmagatzemats al cervell en connexions que es van fent entre les neurones. Un cervell actiu que pensa, que llegeix, que reflexiona sobre el que llegeix, que juga, que es diverteix. Un cervell funcionant va acumulant més i més connexions. I aquí és on està el truc d'aquesta riquesa mental. Ara bé, que acumuli moltes connexions no és una certesa, és una possibilitat. I aquí és on entra el segon factor. És amb quin estat emocional hem viscut nosaltres aquestes experiències. Amb quin estat emocional hem adquirit aquests aprenentatges? O amb quin estat emocional hem tingut nosaltres aquests pensaments? Perquè els estats emocionals també generen connexions, que hibriden, es barregen, amb els pensaments que tenim, amb les experiències que vivim, i el cervell no les distingeix. És un sol paquet de connexions. Què hem viscut i com ho hem viscut, quin estat emocional teníem. Al final és un sol paquet de coneixements que nosaltres tenim. Les emocions n'hi ha moltes. Les emocions són patrons de conducta, patrons de resposta, que es desencadenen de forma automàtica davant d'una situació que requereixi una resposta urgent. Qualsevol resposta reflexiva sempre és més lenta. I davant d'una urgència, les emocions són les que ens treuen les castanyes del foc. Si ara, per exemple, per la porta aquesta que hem entrat entrés algú que ens volgués fer mal, que em volgués fer mal a mi, i jo comencés a pensar, em vol fer mal, què faig? M'amago? No sé massa bé on, aquí hi ha una portella, però jo no hi quepo allà dins, allà hi ha una porta que posa camerino, però no sé si després hi ha una sortida o no. Si em poso a pensar què faig i em vol fer mal, ja me l'ha fet. Hi ha una zona del cervell que s'anomena amígdala, que és la que genera les emocions, que davant d'aquesta situació automàticament se m'activarà en mode por.
La por és una emoció important. És la que ens permet fugir davant d'una possible amenaça. I si algú em vol fer mal, se m'activarà en mode por i jo em posaré a córrer. Potser no encertaré la direcció, però em donarà una possibilitat, que si no, no tindria. I si no puc fugir, la mateixa amígdala canviarà i se m'activarà en mode ira. La ira és una altra emoció important. La ira és l'emoció que ens porta cap a l'agressivitat defensiva. No és violència. La violència es nodreix d'aquesta agressivitat, però va molt més enllà, té molts elements culturals. Si jo no puc fugir, abans de que em faci mal, potser jo m'abraonaré sobre d'aquesta persona per defensar-me. Clar, emocions n'hi ha moltes, no només aquestes, L'alegria, la sorpresa, la tristesa, hi ha moltes emocions diferents que van quedant també fixades aquí dins. Viure una experiència amb por és un aprenentatge que estarà aquí, però que cada vegada que el revisquem, cada vegada que hi pensem, notarem aquella sensació incòmoda de la por. La por davant d'una amenaça real és que cal tenir-la, però què passa quan vivim al nostre entorn amb aquesta sensació de temor perquè no sabem què pot passar i no ens atrevim a fer un pas endavant. Quan ens conformem amb resistir, aguantem el xàfec en comptes de persistir, que és, hi ha un xàfec, però obro el paraigües i continuo passejant. Vale? I aquestes són les grans diferències. Ui, perdó. No tothom ho té igual de fàcil per tenir o per realitzar qualsevol d'aquestes possibles activitats. Resistir o persistir, per exemple. Hi ha un cert component genètic. I això és una cosa que ens hem d'aguantar perquè hi és. Bàsicament, molt breument, jo és que sóc genetista de formació, ja ho he dit abans i no puc evitar mai parlar de genètica. De fet, fa una estona estava fent una classe d'anàlisi genètica als meus alumnes de biotecnologia. No? Tots tenim tots els gens, que són aquests petits programes que li diuen al nostre cos com s'ha de formar i com ha de funcionar. Tenim uns 20.300 gens multiplicats per 2, 20.300 que hem heretat de la mare i els equivalents que hem heretat del nostre pare. Tots els tenim tots, però tenim diferents variants per aquests gens que tenen diferents petites subtileses, diferències en el missatge que contenen. Per això no hi ha dues persones que siguin exactament iguals. Segons quina variant tinguem, serem rossos, morenos o pèl-rojos. Jo era rosa abans, no sé què és, però bueno, és igual. Tindrem la pell molt clara, més fosca, completament negra. Serem més alts o no tan alts. Tindrem el grup sanguini A, el B, el 0, la B. Aquí, en tots aquests casos, hi ha un determinisme genètic. El que diuen els geners, i si a algú no li agrada, home, si és el color del cabell se'l pot tenyir, però altres coses no les podem canviar. Els gens diuen i allò és. D'aquests 20.300 gens en tenim 8.000 que en algun moment o altre funcionen dins el cervell i que també tenen variants, que introdueixen petites diferències en la manera que té el nostre cervell de formar-se i de funcionar. De manera que qualsevol característica mental, qualsevol capacitat cognitiva, hi ha un component genètic que ens predisposa a que aquella capacitat sigui una mica més o una mica menys. Però fixeu-vos que dic predisposa, no determina. El grup sanguini és determinista. Tenim el que tenim i prou. Amb tots aquests aspectes mentals, cerebrals, és només una tendència, una predisposició. Com mesurem aquesta predisposició? Com mesurem el pes de la genètica? Tenint present que ningú tria els gens que té. Ens els han passat els nostres pares, però ells no van triar quins ens passaven. Dels dos que tenen de cada tipus, només ens en van passar un cadascun. Quin dels dos? És simple atzar, ningú tria. Els que tenim fills, jo tinc dos nois que ja tenen a punt de fer 22 i 24 anys, lògicament jo, malgrat ser genetista, no he triat quins gens els hi hem passat la meva esposa i jo. És un simple atzar, però hi ha un pes genètic.
Com ho mesurem? Fem servir una eina que s'anomena heretabilitat, que mesura, és difícil de calcular, però molt fàcil d'entendre, és un percentatge. Indica en percentatge quina part de les diferències que hi ha entre dues persones qualsevol, diferències a nivell cognitiu de comportament, quina part d'aquestes diferències són degudes a les diferències genètiques que tenim. Resumint, és el pes de la genètica. I la resta és l'ambient. És què aprenem. És quines experiències ens hem trobat en el decurs de la nostra vida. Com hem viscut aquestes experiències. Quins pensaments tenim ara i quins volem tenir. I quins no volem tenir, per tant, els bloquegem. Perquè això també ho podem fer. Quin pes té la genètica? Bueno, això només ho he posat no us ho mireu gaire, Només és una taula, però em fa il·lusió perquè ve d'un article que vaig publicar jo l'any 2019 sobre aquest tema, on calculava tota una sèrie de valors per diferents característiques, però pel que fa, per exemple, en aquesta capacitat de control cognitiu, és aquesta capacitat de gestionar què volem fer, de marcar-nos objectius vitals i intentar seguir-los, és una característica important en la vida de les persones. El pes de la genètica és del 49%. Clar, la pregunta és molt o és poc? És una pregunta trampa. No contesteu. Bueno, podeu contestar, però segueix sent una pregunta trampa. Ni és molt ni és poc. És el que ens dona la nostra genètica. I és el que tenim. I ens hem d'aguantar amb el que tenim. Què és el que és important? Que no n'hi ha cap que arribi al 100%. Què és la diferència? És com vivim. Què volem aprendre? Què hem après també, Com ens han educat? També pesa. Però el que és important és que hi ha molt camí per córrer, sigui quin sigui la nostra genètica, i sigui quina sigui l'educació que haguem rebut, que també ens ha condicionat i ens continua condicionant, per descomptat. Però així tot, seguim tenint un cert marge de maniobra. Aprendre, que és l'equivalent a nivell neuronal de dir fer connexions noves dins del cervell, és un instint biològic. No podem evitar aprendre. Ens agradi o no, cada dia, pel simple fet de llevar-nos al matí, parlar amb les persones amb qui convivim, sortir al carrer, estar amb companys, amb amics, anar a la feina, els que ens dediquem també a la docència, estar amb els nostres alumnes. Cada dia aprenem coses noves, no ho podem evitar. És més, si jo un dia em desperto al matí i dic, mireu, sabeu què? Porto més de 50 anys, no us diré quants més, però porto més de 50 anys aprenent coses noves cada dia. Avui em declaro en vaga d'aprenentatge. Em nego a aprendre coses noves avui. No podré. No ho aconseguiré. Perquè estaré pendent. Això que m'han explicat no ho puc recordar. Perquè si ho recordo és que ho he après. És que he fet unes connexions aquí dins. Allò que he llegit no ho puc recordar de cap manera. Perquè si no és que ho he après. Doncs encara aprendré millor. Encara ho recordaré millor. Perquè cada vegada que pensi això no, estaré activant els mateixos pensaments. És el que s'anomena metacognició. És la capacitat de pensar sobre els propis pensaments i sobre els mateixos mecanismes de pensament. I cada vegada que ho activi, estaré activant aquelles connexions dins del meu cervell, vol dir que les enfortiré, es faran més fortes, com una persona que faci esport. Com més esport fas, més forta tens la musculatura. Doncs més fortes seran les connexions i més connexions noves es faran. Igual que un esportista, després d'entrenar-se molt, la musculatura també se't fa una mica més grossa. Fa més fibres musculars, doncs fas més connexions. I això ja ens dona una idea claríssima, que és que no només fem connexions de què aprenem i de com ho aprenem, els aspectes emocionals que deia, no només les fem a través de les experiències que vivim, sinó a través de tot allò que nosaltres pensem. Una persona que es recrea en pensaments, anava a dir, negatius, amb el sentit
No hi ha pensaments positius i negatius, Tots són pensaments pel cervell. Ho dic amb el sentit de pensaments que li generen incomoditat i malestar. Vale? Estarà enfortint connexions que farà que cada vegada li sigui més difícil desfer-se d'aquests pensaments que li provoquen incomoditat i malestar. I una persona que prefereix, tots en tenim d'aquests pensaments, tots en tenim un dia o altre, però que quan els tens busques alternatives, nous pensaments, noves coses a fer, nous llibres a llegir, que t'activen just al contrari, pensaments que et fan sentir raonablement còmode, el que estàs fent és enfortint les connexions del cervell que et permeten generar pensaments que et fan sentir relativament còmode. La cosa pots entrar en dos cercles viciosos completament oposats. Vale? Fixeu-vos que dic pensaments que et fan sentir relativament còmode. No m'agrada massa fer servir la paraula que et fan sentir feliç, perquè penso que la felicitat l'hem comercialitzat massa. Ara sembla que si no ets feliç ets un fracassat a la vida. No. La felicitat és, a nivell del cervell, és un estat d'eufòria insostenible en el temps. Tots tenim moments de felicitat, és clar que sí, però són puntuals com els moments d'estrès. I després no el podríem mantenir constantment. Potser confonem felicitat amb benestar. El benestar és un estat molt més tranquil que et fa sentir raonablement a gust amb tu mateix, amb allò que fas i amb el teu entorn. Raonablement a gust. Vol dir que sempre veus que hi ha coses que pots canviar, hi ha coses que pots millorar, hi ha coses que t'agradaria fer que en aquest moment no estàs fent, però que això no et significa un pensament negatiu que et genera incomoditat, sinó al revés, un estímul que et fa continuar avançant. El benestar, per exemple, admet la tristesa com a emoció. La felicitat no. Una persona que vulgui ser feliça, amb tot el que implica aquesta paraula, al moment en què noti tristesa, la felicitat se li acabarà. En el benestar no, perquè la tristesa justament és una emoció. La tristesa és una emoció importantíssima que culturalment ens hem acostumat a amagar-la i és importantíssima. Ve a ser com la tireta que ens posem quan ens fem una ferida per evitar que s'infecti i cicatritzi més ràpid. La tristesa és l'emoció que ens permet fer una aturada temporal per refer-nos d'un sotrac emocional i poder continuar endavant. Trenca la felicitat però no el benestar, perquè tu en aquell moment estàs ja pensant, estàs refent-te, però ja comences a pensar en què faràs a continuació. Per tant, ja comences a tenir aquest estímul de i a partir d'ara què faré, què continuaré fent coses, clar, que t'han de satisfer. Si penses coses que no et satisfan, no serveix de gran cosa. També és aquest cercle viciós que algunes persones malauradament a vegades cauen, no? Aprenem per instint, no ho podem evitar, però aprenem també d'allò que pensem. Per tant, d'alguna forma hem d'aprendre a gestionar els nostres propis pensaments. És aquell control cognitiu que sortia abans, que deies el 49%. Vale? Hi ha persones que genèticament ens és més fàcil, jo crec que seria d'aquests que ens és raonablement fàcil, i hi ha persones, i també en conec, a la família, que els costa molt, molt més. Vale? Hi ha un component genètic i, per descomptat, hi ha el component ambiental, allò que ens anem construint nosaltres. Aprenem per instint, però amb un objectiu vital. Per a tots els instints, tots, estan vinculats d'una manera o altra a la supervivència. Menjar és un instint importantíssim, perquè si no mengem, moriríem literalment de desnutrició. Estar amb altres persones és un altre instint. Ens encanta estar amb altres persones. Per què? Perquè som una espècie social. Individualment, ningú sobreviuria. Sobrevivim perquè ens recolzem amb els altres i els altres recolzen amb nosaltres. I això ens fa sentir a gust. Per això ens agrada, sortint de la feina, si tenim temps de fer un cafè o a mig matí. És el típic de mig matí. Estàs a la feina, comença a entrar-te ja aquella soneta de les 11, quarts de 12, penses ara una mica de cafeïna m'aniria bé, però si pots no te'n vas tu sol al bar. Algú ve a fer un cafè,
Però si la vull per mi, la cafeïna. Però estem molt més a gust anant amb altres persones. Aprendre és un instint que està vinculat a la supervivència. A quin aspecte de la supervivència? A la possibilitat d'anticipar-nos a situacions futures. El nostre cervell està constantment valorant el moment present, què passa ara, agafant informació del passat, què sé, quines experiències tinc, quines reaccions emocionals vaig tenir en situacions similars a l'actual i extrapolant-ho cap al futur. I què puc fer a partir d'ara? Normalment no ens n'adonem perquè aquesta extrapolació és no passa res important, tot continua igual. Hi ha una zona del cervell que s'anomena tàlam, que és el centre de l'atenció i que marca el llindar de consciència, que si aquestes conclusions que treu el cervell per si mateix no és una cosa conscient. Si aquesta conclusió és no passa res, el tàlam no s'activa. Per tant, no hi posem atenció i no ho fem conscient. No s'activa aquest llindar de consciència. Ara bé, si aquesta anticipació és aquí passa alguna cosa que pot ser una amenaça, pot ser una oportunitat, el tàlam s'activa i aleshores és quan ens fem conscients. Clar, per què ens hem d'anticipar al futur? Doncs perquè vivim en un món que és dinàmic, que és canviant, que no sabem, que és incert, que no sabem cap a on acabarà anant. Per tant, el fet de poder intentar anticipar-nos, que no vol dir encertar-la, vol dir només intentar encertar-la, ja millora les nostres possibilitats de supervivència, d'èxit personal, perquè podem treure conclusions abans no passin coses. D'aquí la importància de no estar-te mai quiet. I ara ja entro una mica amb el tema més de persistir. Persistir és continuar avançant. Potser no amb tot. Potser amb moltes coses has de resistir, quedar-te quiet. Però esclar, la vida és plural. Hi ha 1000 coses que estem fent simultàniament o que estem pensant. Bueno, 1000 no cal tantes, Però amb algunes potser som més conservadors, però el que no podem és estar sempre conservant-ho tot sense continuar avançant per un motiu. Coneixeu la Reina de Cors? El país de la Reina de Cors? Si no, agafeu aquí, segur que el tenen aquí a la biblioteca. Alícia, el País de les Meravelles. Vale? La Reina de Cors és la reina d'un país, és de ficció, vull dir, és una reina de ficció. Un país on tots els seus habitants han de córrer constantment perquè el terra es mou tan ràpid que si es queden quiets, es queden enrere. I han de córrer perquè el terra es mou per mantenir-se com a mínim al lloc on estan. Això és el que ens passa a nosaltres. No tan exagerat, però el món és dinàmic, és canviant, va movent-se cap a direccions que no sabem quines són. Si ens quedem quiets, acabarem quedant-nos enrere. L'única forma de no quedar-nos enrere és avançar, com a mínim, junt amb l'entorn, per poder mantenir-te al lloc on tu estàs. Si tens una certa sensació de benestar, repeteixo, no dic felicitat. A nivell cerebral, la felicitat són descàrregues importantíssimes de dopamina, és un neurotransmissor que genera eufòria i que no podem tenir sempre perquè no acabaríem bé del terrat. El benestar són altres molècules, són, per exemple, la serotonina, que genera un estat d'ànim de tranquil·litat, les endorfines, que és allò de ai, que gust que estic avui. És un altre tipus de mecanisme cerebral. Doncs, si una persona busca el benestar o ja l'ha trobat, si no continues canviant, tens tots els números comprats per perdre'l, perquè el teu entorn canviarà. Per tant, has de continuar fent alguna cosa per mantenir com mínim aquell estat que tens. Clar, aquell estat que tens, perquè el món, repeteixo, és incert. Hi ha dues metàfores que es fan servir habitualment en temes de neurociència cognitiva que a mi m'encanten per
entendre bé què vol dir aquesta incertesa. Es parla dels cignes negres i dels rinocerons grisos. Vale? Què vol dir? Cignes negres. Això ve d'un poema d'un poeta romà, Juvenal, que en un dels seus versos parla, diu, més o menys textualment, traduït al català, un succés tan estrany com un cigne negre. Perquè a la seva època tots els cignes coneguts eren blancs. Per tant, trobar un cigne negre és una cosa que no et pot passar mai de la vida. A Austràlia hi ha cignes negres. Passa que els romans no coneixien Austràlia i no sabien que hi ha cignes negres. Però per molt que pensis això no passarà mai de la vida, t'ho pots trobar. I què són els rinocerons grisos? Això va sortir... Aquesta expressió dels cignes negres ve de l'època romana, Ara la reinterpretem d'aquesta altra manera. El dels rinocerons grisos és molt més recent, ve d'un economista, mitjans del segle XX o segona meitat del segle XX, que parlava sobre els alt i baixos econòmics i va fer la comparació amb els rinocerons grisos també com a incerteses. Si coneixeu una mica de zoologia, hi ha dos grans grups de rinocerons, els blancs i els negres. Bé, això és el que es diu. Ni són blancs ni són negres. Tots són grisos. De fet, es diferencien per la forma de la cara. El que en diem negre, que és gris, té la mandíbula més quadrada, i el que en diem blanc, que també és gris, té la mandíbula més arrodonida. Quina diferència hi ha? Doncs quan fas un safari fotogràfic per anar a veure rinocerons, de lluny tots els veus grisos. Però hi ha una diferència. El blanc acostuma a ignorar-te. El negre t'envesteix. Per tant, tu de lluny dius, és el blanc o el negre? I t'esperes allà amb la càmera. I el rinoceront es va acostant o tu et vas acostant amb ell, que és més habitual, no? I quan estàs prou a prop per veure-hi la mandíbula ja has fet tard. Són aquelles incerteses que no saps si serà una cosa xula, he vist un rinoceró, era el blanc i no m'ha fet mal, o una amenaça real. He vist un rinoceró i m'han vestit el jeep. I hem pres tots mal a dins. Les incerteses altament improbables, el cigne negre, però que passen, o aquelles que podem veure, però que moltes vegades no prenem cap precaució perquè, què deu ser això, no? Ens anticipem, repeteixo, perquè vivim en un món de novetats, però dins d'aquestes novetats, que hi són sempre, hi ha dues maneres radicalment diferents de respondre-hi. Hi ha persones que davant d'una novetat, davant d'un canvi, tenen la tendència a respondre amb por. A veure, són dos extrems. Ningú està en un d'aquests dos extrems. No, és impossible. Tots estem en algun punt intermedi. El que passa que amb ciència hem d'estudiar els extrems perquè al comparar-los, allò que surti sigui, nosaltres en diem, estadísticament significatiu. Que quan hi apliquem les matemàtiques darrere, veus que hi ha diferències clares. Estem en algun punt intermedi, però sí que estem més esbiaixats cap a una banda o cap a l'altra, segons cada persona. Hi ha persones que davant d'una novetat tenen tendència a respondre amb por. Són persones que interpreten el seu entorn com si tot poguessin ser fonts de perill, d'amenaça. Com si qualsevol novetat, pel sol fet de ser una novetat, ja impliqués possibilitat d'amenaça. Són persones poc transformadores, perquè si ets transformador hi haurà novetats a la teva vida. Novetats que em faran por. Persones poc proactives, perquè si ets proactiu, tu generes novetats que em faran por. Persones amb menys qualitat de vida, perquè novetats n'hi haurà sempre. Viuran el seu entorn amb aquella sensació incòmoda de la por. No és una crítica a la por. Quan l'amenaça és real, la por és molt útil. El pànic no, ens bloqueja. Però aquella por entesa com a prevenció és molt útil. Però quan l'amenaça no és real, és un llast, és una motxilla plena de pedres, de pedres que a vegades hem d'arrossegar. Les persones que tenen tendència a respondre amb por són persones que poden resistir molt, però que els costa molt més persistir.
perquè falta aquest component de continuar avançant. Més val que em quedi aquí, com a mínim sé, m'imagino què està passant, però si vaig allà, com que no sé què passarà, em trobaré amb novetats, encara tindré més por, millor em quedo com estic. I la por i la ira estan molt a prop l'una de l'altra. De fet, moltes vegades es manifesten juntes. Vale? La por ens porta a fugir. Si no puc fugir perquè no sé què està passant, l'amígdala, aquesta zona del cervell que genera les emocions, se m'activa en mode ira. Doncs em defenso. Vale? I són actituds que a vegades veiem, especialment, per exemple, entre alguns grups. Per sort no és... Quan parlem de, anava a dir, alguns grups de joves. Quan parlem de joves, moltes vegades hi ha la tendència a generalitzar com si tots... No. Però sí que hi ha alguns joves aïllats o alguns petits grups de joves aïllats amb una càrrega d'ira importantíssima a sobre. Normalment venen d'entorns conflictius, famílies que pel motiu que sigui no han tingut la cura, la protecció emocional que qualsevol persona necessita per madurar de manera correcta. Persones moltes vegades joves, adolescents, que no veuen un futur a la seva vida, ni amb estudis ni professional, que no poden fugir enlloc, que veuen una amenaça real al seu voltant, perquè no saben què han de fer, i com que no poden fugir, se'ls activa l'amígdala en mode ira. Vale? No és una justificació, és una explicació que ens hauria d'ajudar a combatre aquestes situacions. Això és una cosa que explico molt. Per exemple, jo faig unes formacions a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, a policies, de diferents, policia municipal, Mossos, Guàrdia Civil, Policia Nacional. Cada any tinc diverses persones de tots aquests col·lectius. És una de les coses que els explico perquè intentin entendre a vegades quan han d'actuar davant d'uns joves amb què es poden trobar i per què a vegades responen com responen i dius és absurd que responguin d'aquesta manera, però responen. Per què? Perquè potser socialment no els hi hem donat cap més sortida. O ells no la perceben, potser els hi hem donat, però ells no perceben cap més sortida que actuar. I l'amígdala actua d'aquesta manera. Quin és l'altre extrem? Són les persones que tenim, i aquí m'agradaria incloure-m'hi a mi més a prop d'aquest extrem que de l'altre, si més no, tenim tendència a respondre amb curiositat, davant d'una novetat, davant d'un canvi. La curiositat no és acceptar els canvis perquè sí. Com que és una novetat, segur que serà guai. No. Sempre implica reflexivitat. Sempre implica pensar, i això què és? Aquesta novetat què és? M'interessa o no m'interessa? Puc decidir si m'interessa o no. I si no m'interessa, no en faig res. Però puc decidir. Puc veure, puc reflexionar com la puc aprofitar, com la puc fer créixer, com la puc portar cap al meu entorn. Si jo crec que a mi m'és beneficiosa, potser també ho serà pel meu entorn. Per tant, inclou tots aquests processos de pensament que ja he dit abans. És metacognició, pensar sobre els pensaments, fer bullir l'olla, vale? Per dir-ho amb unes paraules una mica més planeres, no? Però també hi ha uns components emocionals. Fixeu-vos, aquest eix que hi ha aquí baix és un eix reflexiu, amb una banda, impulsiu a l'altra. La por i la ira són impulsives, però també és un eix emocional. La por i la ira són dues emocions que ens fan sentir incomoditat, i la curiositat també necessita uns determinats estats emocionals. Un és l'alegria. L'alegria no s'ha d'entendre com a festa i xerinola. No és això. L'alegria és una emoció molt més bàsica. També pot ser-ho, però a nivell emocional és una emoció molt més bàsica que transmet confiança. Si jo us posés, després hi són, però anava a dir m'ho invento tot, no és que això diuen els meus fills, perquè no porto res escrit, ja ho veieu, porto les fotocòpies per si em perdo, amb les diapositives impreses, però ni me les miro. I els meus fills em diuen, papa, tu t'ho inventes tot. Dic, no, a vegades sí que invento alguna cosa, normalment no. El que passa és que tinc clar que avui dia m'ho vaig organitzant sobre la marxa. Però si jo ara aquí us posés la cara de tres persones, una alegre, una trista i una enfadada, i us digués a qui preferiríeu com a company o companya per fer una activitat, un treball, algú que seurà al costat vostre al tren
per anar cap a Barcelona, per exemple, sabent que potser són només 15 minuts, però que a vegades es transformen en 2 hores quan la via no funciona, a qui triaríeu? Clar, pràcticament tothom tria sempre la persona que està alegre. Mai ningú ha triat, ho he fet ho faig en màsters i postgraus, per tant ho he passat a centenars de persones, mai ningú ha triat el que està enfadat, perquè transmet sensació d'ira. Una persona enfadada pot ser una amenaça, potser en algun moment es posi agressiu, potser no, però potser sí. L'alegria transmet confiança i fa que ens rebaixi l'estrès. I la confiança és important per ser curiosos. Si no confiem en nosaltres mateixos, si no confiem en el nostre entorn, no ens atrevirem a ser curiosos, a explorar l'entorn, a continuar avançant, perquè si no l'encertem. Necessitem confiar en nosaltres, en les nostres possibilitats i en que el nostre entorn ens ajudarà si fa falta. I l'altra emoció és la sorpresa, però és entesa com aquestes ganes que a vegades tenim d'això, doncs de buscar novetats, de descobrir coses noves, de meravellar-nos per allò que està passant, meravellar-nos pel llibre que llegim, meravellar-nos quan estem veient una exposició de pintura o meravellar-nos davant d'una conferència. Espero que sigui el cas, no? Bueno, però això ens ho fem nosaltres, és a dir, ve de l'entorn. Hi ha entorns que a vegades ens pressionen perquè notem por, vale? Quan determinades persones et venen a parlar de les maleses que fa determinat col·lectiu humà, penso, no sé, quan ven a vegades, perdoneu, determinat partit polític parlant sobre els immigrants, això pot generar por. I ens estàs viatjant cap allà. La manera de compensar-ho és seguint nosaltres, confiant en les nostres possibilitats, confiant en el nostre entorn, confiant. Hi ha una part, per tant, social, però hi ha una part personal importantíssima. I és com penso jo. Quin estat emocional vull tenir? Avui quan m'he llevat, com vull estar? Com estic i com vull estar? Perquè jo, a través dels meus pensaments, puc estar gestionant totes aquestes connexions. I per què persistir i no només resistir? Dic només perquè a vegades, repeteixo, sí que ens cal resistir en alguns aspectes, però aquesta persistència sempre hi ha de ser. I amb això acabaré. Anem al diccionari. No aclareix gran cosa. Resistir és aguantar o suportar sense cedir, conformar i tolerar davant les adversitats. I persistir és mantenir-se ferm en una cosa. Per tant, així a principi no hi hauria masses diferències, no? Si conformo, si tolero, aguanto, suporto les adversitats i em mantinc ferm davant d'una cosa que pot ser una adversitat, la diferència no és gaire evident. Però ara anem a l'origen etimològic d'aquestes dues paraules. Resistir ve del llatí resistere, prefix re, que en llatí vol dir cap enrere, sistere vol dir prendre posició. Resistir és prendre posició cap enrere. Per no prendre mal, no només m'estic quiet, sinó que com que l'entorn canvia, recordeu la reina de cors d'Alícia al País de les Meravelles, com que l'entorn canvia, si jo m'estic quiet, acabo anant enrere. Persistir ve de persistere, prefix per vol dir a través i sistere és el mateix prendre posició. Prenc posició a través. Per tant, m'estic bellugant, no m'estic quiet, que m'arrisco a quedar enrere, sinó que jo sóc actiu, subjecte actiu, que vaig cap a algun lloc, un objectiu que m'he marcat, un desig que tinc, és igual. I que, per tant, si l'entorn avança, canvia, jo estic en moviment i puc canviar en aquest entorn per mantenir el que jo vulgui mantenir. I aquí ja cadascú ha de decidir què és el que vol mantenir. És l'avantatge de persistir. A nivell cerebral,
resistir activa l'amígdala amb aquestes emocions incòmodes. Resisteixo perquè tinc por, resisteixo i si cal em defenso, que és la ira. Persistir activa una zona del cervell, no n'he parlat fins ara, s'anomena estriat, que és la zona que genera sensacions de recompensa. El simple fet de tenir un objectiu i buscar la manera d'assolir-lo, no dic ni tan sols assolir-lo, ni acostar-nos-hi. Simplement pensar com podem assolir aquell objectiu resulta recompensant pel nostre cervell. I això genera emocions molt més plaents, molt més de benestar. Genera confiança, confio que puc continuar endavant, genera aquesta sorpresa, entesa com aquesta capacitat de meravellar-nos per allò que estem fent, per allò que estem descobrint, i activa aquelles molècules que abans deia, la dopamina, que és la de la felicitat, que també està bé quan n'hi ha, però sobretot la serotonina, que és un estat d'ànim positiu, i les endorfines, que és el «oh, que bé que estic avui». I això és tot el que us volia explicar. Espero que hagi estat interessant. Moltes gràcies. Bé, obrim un petit torn de preguntes, aneu aixecant la mà, passarà la companya per darrere teu. Hola David, ¿qué tal? Sí. Has hablado de la dopamina, entonces tenemos a nuestros adolescentes con la dopamina a tope por el móvil. Que no se concentran, que no pueden leer. ¿Hay alguna manera de bajar esta dopamina aparte de restringir el móvil? ¿Hay alguna solución? Mira, el tema del mòbil és un d'aquells temes estrella, malauradament, actualment. És molt difícil, perquè el cervell adolescent busca desesperadament socialitzar amb els seus iguals, amb els altres adolescents. No amb els adults, amb els altres adolescents. Per un motiu, i és que està construint la seva personalitat adulta amb els altres adolescents, perquè és amb els altres adolescents que es farà adult. Amb nosaltres no. Quan ell sigui adult, penso en els meus fills, quan els meus fills tinguin la meva edat, jo seré molt iaio, o ja no hi seré. Per tant, han de construir el futur amb els seus iguals. El seu cervell busca socialitzar desesperadament, i això és una eina de socialització potentíssima. Les xarxes socials, que tenen un perill, que és la immediatesa. Els adolescents sempre han buscat socialitzar. Quan no hi havia això, era allò que els veies sortint de l'institut o sortint d'on fos, en grup, amunt i avall, no sabien massa bé on anaven, no? Tant és on anessin. Anaven junts, amunt i avall, anaven xerrant, a vegades fotent el cràpula també, però és el que toca amb un adolescent també. Clar, quan tu vas en grup, un grup d'adolescents, quants adolescents són? 5? 10? 12? Aquí són centenars. I el cervell ho troba irresistible. Irresistible, perquè són centenars. A través de Twitter, a través de WhatsApp, a través de jo que sé quantes xarxes socials hi ha, poden estar connectats no només amb els col·legues de l'institut o amb els veïns del barri, amb tot el món. Amb tot el món. I això és irresistible. Activa l'estriat, sensacions de recompensa, d'una manera espantosa. I per això és tan difícil prohibir-los i tan difícil que ells per si mateixos ho deixin. Hi ha un problema, i és que s'ha vist que aquestes sensacions de benestar, pel fet de socialitzar, que genera la tecnologia digital,
no són tan intenses com les que genera el contacte personal. Mitja hora amb els teus 5 o 10 col·leguilles passejant pel carrer és molt més recompensant pel cervell que 3 hores xatejant amb 100 persones. Per tant, després de 3 hores en voldran més, perquè no hauran arribat a aquell nivell de satisfacció que potser en mitja hora passejant en tindrien prou. Quina és la solució? Estimular-los a que surtin, generar espais perquè puguin sortir i es puguin trobar. Un ambient de carrer, de barri, que sigui agradable, que sigui amable, perquè puguin estar pel carrer, fent res, que és el que fan els adolescents, anar amunt i avall. Poden fer esport, poden fer moltes coses, però moltes vegades el que més els satisfà és... I em va agradar molt, a mi m'agrada, no m'agrada, soc biòleg, m'encanten les bèsties també, part de les persones, no? I ara a la tardor hi ha el que en diuen el bram dels cérvols. A diferents llocs de Catalunya, sobretot, per exemple, com es diu allà, a prop d'Organyà, aquella serra que hi ha allà, ara no em sortirà el nom, algú se'n recorda? Bueno, és igual. Hi ha una serra que hi ha bastants cérvols i a la tardor vas allà, ja són 3 setmanes i els sents a la nit com bramen i veus les mascles que es barallen. Bueno, és un ritual de mascles, vam coincidir amb un guarda que ens va explicar que, clar, quan neixen les cries de cèrvol, estan amb les seves mares, els grups de cèrvols estables són femelles només, i el mascle només hi va a l'època d'aparellament i després viu sol. Però arriba un moment que les mares foten fora els mascles del grup, perquè ja s'han de fer grans. I durant un any, els mascles que acaben de marxar encara no són adults, com per aparellar-se, però ja no són prou petits per anar amb el grup. I diu que durant aquest any veus aquests cérvols mascles jovenets que van tots junts, amunt i avall, sense saber on van. I que ara pugen, i ara baixen, i ara es queden quiets, ara intenten acostar-se i no, les famílies els tornen a fer fora, ara intenten anar amb algun mascle solitari adult i el mascle els empaita amb les banyes i tots morts de por. És això, els adolescents. Vull dir, és que ha de ser això. Llavors els hem d'estimular que facin aquestes coses. I així ja els pares hi podem fer molt, deixant que surtin i sobretot també des de bueno, ara no han marxat ja, però des dels ajuntaments, que ja es fa molt, però hi ha molta feina a fer. No, és veritat. Generant entorns amables, generant places on puguin seure, on puguin estar-se, i després els adults no mirant-los-els malament quan els veiem allà sense fer res. Perquè és el que nosaltres també fèiem quan érem adolescents, encara que no ens n'en recordem. No t'he consolat, ja ho sé, però... Hola, bona tarda. Moltes gràcies per compartir els teus coneixements. Mira, volia fer una consulta relativa a això. Un cervell d'una persona que s'anomena amb discapacitat intel·lectual funciona de la mateixa manera a nivell de tot el que són les connexions aquestes que dius que tenim milions i milions, perquè, clar, a nivell cognitiu sempre hi ha més limitacions. Llavors, això. No funciona de la mateixa manera, però la qüestió és una pregunta retòrica, però què vol dir mateixa manera? Clar, cada cervell funciona diferent. Aleshores, per això cada vegada es tendeix més a no parlar tant de discapacitat, sinó de diversitats funcionals. Perquè, clar, trobes persones, no sé, jo, per exemple, ara a classe, aquests dies, aquest any, vam començar la setmana passada, tinc un alumne amb Asperger. És una discapacitat. Home, té problemes per socialitzar, clar, és que ho porta, la seva diversitat. Li han ensenyat molt bé que per socialitzar ha de parlar, ha de preguntar,
i parla quan no toca, pregunta el que no toca quan no toca. Ell ho intenta, té molt bona voluntat, i els seus companys són fantàstics, perquè ningú li fa mala cara. A veure, somriuen per sota el bigoti perquè se n'adonen que no toca. I tu, com a docent, el segon dia dius, vale, no passa res, ja està. Vale? Vull dir, que depèn. Avui m'he trobat venint dinant un alumne nostre, un alumne que havia sigut alumne meu, que té paràlisi cerebral. Va amb una d'aquestes cadires amb rodes amb un motoret elèctric, mou lleugerament una mà, costa, quan t'acostumes l'entens quan parla, però si no costa entendre'l, perquè a part no controla bé el cap, el té una mica enrere, costa. Vale? Està fent una de les millors tesis doctorals que jo recordo, en bioinformàtica. La pot moure una mà, pot moure un ordinador al teclat. Vale? M'estava comentant, avui que en parlàvem, que està a punt d'escriure un article en una de les millors revistes que hi ha científiques. Està fent la seva tesi, encara es diu Nature Communications. Ja m'agradaria a mi haver-ne publicat alguna a la meva vida allà, no ho he fet mai, amb cap revista tan bona com aquesta. Ell té 20 i pocs anys i està a punt de fer-ho. Discapacitat o simplement diversitat? Clar, funciona diferent el seu cervell? Sí, funciona diferent. Clar, hi ha unes zones que no li funcionen. Té unes zones del cervell mortes per un problema de falta d'irrigació quan va néixer, paràlisi cerebral. Per tant, no funciona igual. Les persones amb TDAH. Resulta, no sé, bueno, és una cosa curiosa, la hiperactivitat, durant molts mil·lennis, quan vivíem en el paleolític, la selecció natural va afavorir la hiperactivitat. És ara que ho vivim com un problema. Però biològicament no ho és. Una persona hiperactiva, que belluga molt, aconsegueix més menjar en un ambient de caçadors i recol·lectors que una persona que es queda com un estaquirot quieta. Passa que ara hem invertit la construcció social que tenim i no para quiet mai. On està el problema? Tornéssim al paleolític i serien els reis del mambo. Vale? Per tant, sí, funciona diferent, però és que no hi ha dos cervells que funcionin igual. No sé si... No hi ha més preguntes? Doncs moltíssimes gràcies, David. Ha sigut una manera, jo crec que fantàstica d'inaugurar aquestes jornades de vida sana, perquè ha sigut molt clar i molt divulgatiu, que és el que busquem, i només agrair-te la teva presència i la xerrada, perquè la veritat és que moltes felicitats. Gràcies. Gràcies a vosaltres.